Terrassa cada any organitza el Dia del Ludi, el Dia Universal dels Drets dels Infants, i amb l'Ajuntament hem mantingut sempre una relació molt estreta des de fa molts anys. Hem participat conjuntament en crear material de drets dels infants i llavors vam comentar amb ells la idea de celebrar conjuntament l'activitat del Dia del Ludi i els va semblar molt bona idea. Va sorgir com una proposta de l'Ajuntament de Terrassa, no? Sí que ells tenen una relació també amb aquesta escola, coneixien que dintre de l'escola al CIM doncs, tenen una coral i van ser ells que la van proposar. Aquest any és el 25è aniversari de la Convenció sobre els drets dels infants de Nacions Unides. Per nosaltres la Convenció significa com una de les fites més importants en el tema dels drets humans i sí que és una oportunitat perquè sigui un elogi a la infància aquest dia i també perquè puguem donar a conèixer a tota la ciutadania la importància de tenir en compte els seus drets. Inicialment, nosaltres hem estat treballant durant 3 anys amb diferents centres educatius a Barcelona i arrel d'aquest treball que hem fet amb infants, ells i elles van proposar crear la seva versió de la Convenció sobre els drets dels infants. Van sortir diferents versions. Va sortir una versió que era en forma de nana, els més petitons, després una versió que va ser en forma de conte, una altra versió que va ser en forma de joc i, per altra banda, una cançó. Llavors, treballant-hi, posant-hi una mica més d'esforç en la cançó, vam veure que podríem fer que la cançó fos el producte estrella i que ja no només fos una cançó, sinó que sigui un himne de la infància. I també és una oportunitat, no?, a partir d'una cançó, apropar la temàtica de drets, que sempre és una mica freda i llunyana, a un fet més proper, no?, i que tothom la pugui cantar. Per una banda, proposem que la cançó la puguem cantar en concerts com el que tindrà lloc avui, vale? Però també una altra proposta és, a través de la Generalitat, la cançó L'himne de la infància ha arribat a totes les escoles que tenen coral, no? Llavors la cantaran l'any que ve, el 2015, en una trobada de corals i seran com uns 4.000 estudiants de secundària i 2.500 de primària que podran cantar l'himne conjuntament, no? Llavors serà un moment molt maco. I per altra banda, hi ha una pàgina web que és himnedelainfancia.cat. En aquesta web convidem que qualsevol persona, ja sigui d'una coral, ja sigui a la seva casa, es pugui gravar i pugui penjar la seva versió en format vídeo i formar part d'una coral online la més gran de Catalunya. Què passa? Vaig molt a les escoles també, amb la Comissió de Drets Humans, al Col·legi d'Advocats, i va sortir una mica la idea aquesta de que es podia fer un espectacle. Vam parlar amb professors i ens van dir que Torre del Palau i l'Institut de Viladecavalls tenen arts escèniques. I llavors vam pensar, home, quina millor idea que els mateixos alumnes d'arts escèniques representin drets a la resta d'alumnes de la ciutat de Terrassa. I així ho vam fer l'any passat com a prova pilot i va sortir genial i llavors jo crec que això ho hem de consolidar. Això gràcies a Solidaritat i Cooperació Internacional ens van demanar que Save the Children, com que se celebra els 25 anys de la DUDI, de la Declaració Universal dels Drets dels Infants, doncs han creat una cançó. Llavors, al veure que es muntava el teatre principal, vam incloure doncs, la cantada d'aquesta cançó de l'himne dels infants, cantat per l'escola, per la coral d'una escola, l'escola del CIM, diguéssim, i, bueno, i també vindran Save the Children. De cada 4 infants a Catalunya, no a altres països, estan en situació de pobresa infantil. I les dades en relació amb situacions de violència que pateixen d'assetjament escolar, ciberbullying, també són bastant alarmants. Llavors, hi ha molt per fer, també per això nosaltres estem celebrant aquest acte com una forma de denúncia de que hi ha tasques pendents. És una pobresa que està com una mica amagada. Jo crec que el que hem de fer les persones que tenim algun càrrec és fer-les florar, perquè també veiem que no surt pel carrer tothom que passa una necessitat, sinó que té molta pena d'explicar-ho. I el que sap més greu és que ho pateixin els infants. O sigui que tenim una bona feina a fer.